Hola a tothom, sóc en Jordi Casas i us parlo des d'Olius, al Solsonès, a Conscientia, on avui volia fer una reflexió sobre el paper que van tenir les dones en el moment en què Jesús va estar aquí a la Terra. Cal posar el context de que en aquell moment les dones no era ben vist ni que tinguessin accés a coneixement ni que poguessin realitzar unes tasques més avançades que les que tenien els homes. Per tant, és un context en el qual estava mal vist que aquest paper predominant de les dones. Però tot i així, al voltant de Jesús hi va haver tot un grup de dones que el van estar acompanyant, referents principals la Verge Maria, la mare de Jesús, i també Maria Magdalena. Aquí us dono un nom d'un referent per mi, que és Marisa Ventura. Ha fet un treball molt interessant d'investigar sobre aquestes dones i principalment sobre Maria Magdalena, i en trobareu molt material d'ella fet a les xarxes i podeu també buscar-lo per veure'l de primera font. A mi, quan he vist la manera que ella ho explica, ho he trobat molt interessant, m'ha obert una visió que jo desconeixia i per això també us la volia transmetre. Les dones van ser molt importants en moments claus de la vida de Jesús. Per exemple, a la mort, en el moment de la creu, allà qui l'estava acompanyant era la Verge Maria, Maria Magdalena, també diu Maria de Cleofàs, estaven allà. En el moment de patiment, de quan ell mor crucificat, aquestes dones estaven allà suportant-lo i acompanyant-lo. Qui va al sepulcre i veu el sepulcre obert, precisament també són les dones, que són les primeres que van anar allà. I un altre punt molt important és quan s'apareix Jesús ressuscitat, a la primera persona a què se li apareix, és a Maria Magdalena, també a una dona. I va ser ella que va dir a la resta de deixebles, ei, Jesús ha ressuscitat i està aquí amb nosaltres. Per tant, com veiem, són moments claus en els quals les dones juguen un paper molt important. Aquí, com dic, cadascuna ha d'agafar la part que li interessi i li encaixi. No hi ha cap veritat absoluta en res. Però bé, un sent si això li dona sentit o és algo que li encaixa o no. Doncs veiem aquesta predominància de Maria Magdalena en aquells moments. De fet, es diu que Maria Magdalena va estar casada amb Jesús, va ser una persona molt propera a Jesús i que va rebre unes ensenyances que les trobareu aquí en aquest llibre. Hi ha diverses edicions, però aquest és un d'ells, de l'Evangeli de Maria Magdalena, que en parlaré en una propera entrega, perquè jo crec que hi ha material molt, molt interessant i molt útil pel nostre dia a dia, perquè al final, a part de la història, el que ens interessa és què en podem aprofitar el dia d'avui per nosaltres, en què ens pot ajudar totes aquestes ensenyances que Jesús en aquell moment ja va portar a la Terra. Doncs bé, d'aquesta importància, al segle VI, el papa Gregori I, és quan ell diu que Maria Magdalena va ser una prostituta, una pecadora de tots els vicis. Es diu que el papa va fer aquesta catalogació ajuntant sota de Maria Magdalena altres noms d'altres dones, que també es deien Maria, com la dona adúltera, que anava a ser apedregada per aquest adulteri, i Jesús és quan diu qui estigui lliure de pecat que tiri la primera pedra. I també una altra dona que amb les seves llàgrimes va netejar els peus de Jesús i la va eixugar amb els cabells. Doncs bé, segons sembla, Gregori I el que fa és posar sota el nom de Maria Magdalena, li cataloga l'etiqueta d'aquesta forma. I a partir d'aquell moment, què passa? Tant l'art com l'Església, com tot el relat, Maria Magdalena queda com una dona, en fi, totalment desterrada, totalment criticada, etc. Ho hem vist, això, amb l'art, també amb els musicals, en parlaré al final. I durant molts segles, aquesta és la imatge que es té de Maria Magdalena. Però, el 1969, el papa Pau VI el que fa és retirar-li l'apel·latiu de penitent. I a partir d'aquí ja comença a haver-hi un canvi en com l'Església tracta aquesta figura de Maria Magdalena. I el 1988, Joan Pau II li dona la categoria d'apòstol dels apòstols. En aquest moment és quan es restauraria el que en origen havia estat, una persona referent, una persona en la qual Jesús va ser l'apòstol preferida, la persona a la qual li va transmetre tot aquest coneixement. I el 2016, el papa Francesc equipara la festivitat del 22 de juliol de Santa Magdalena a la festivitat dels apòstols. Per tant, és desterrada per l'Església,
però curiosament ara, doncs, a finals del segle passat, no? I a inicis d'aquest, doncs, se li fa aquesta restauració. Jo crec que l'important és realment a dia d'avui què ens porta, no? Com podem recuperar, i això és Marisa Ventura ho fa d'una forma molt didàctica i molt amena, no? Com recuperem, com dic, aquesta consciència crística, com la revivim a dia d'avui, com aquestes ensenyances tornen a estar molt presents, i com aquí tenim tant Jesús per una banda, com Maria Magdalena per l'altra, no? Energia més masculina, energia més femenina, s'integren i a dia d'avui les tornem a tenir presents per la nostra evolució i per la nostra camí espiritual. I per mi aquesta és la gràcia que realment n'hem d'aprofitar de totes aquestes ensenyances. La història, jo no en soc expert, pot ser certa, pot ser no certa, però una mica sí que jo crec que és de mèrit tornar a recuperar doncs, en origen aquestes ensenyances i tornar-li a donar a Maria Magdalena el paper que havia tingut i l'importància que havia tingut i que se li havia tret. Gràcies pel vostre temps i fins a una propera entrega.